I en això arribem, no al llapis, no, arribem a les tauletes. Estem utilitzant tauletes a l'aula, efectivament, però el que és important, vosaltres utilitzareu llapis i paper. El que és important no és el que jo siga capaç d'utilitzar un llapis i un paper. Si feu una generació darrere i penseu en els vostres pares, recordareu que contents estaven quan vareu arribar a casa i varen descobrir que ja sabíeu escriure, que éreu capaços d'agarrar el llapis i d'escriure, i a més escriure recte. Però els vostres pares no s'haurien conformat en això. El que és important no és utilitzar el llapis. El que és important és el que jo sé fer amb el llapis. Que jo siga capaç d'escriure una carta o de subratllar per a treure les idees importants en un text, o fer un resum, o fer càlculs. Això és el que és important. En les tauletes està passant igual. Les tauletes són el llapis, però el que és important no és que jo sàpiga utilitzar les tauletes. El que és important és el que jo sabré fer amb les tauletes. Per tant, les tauletes són absolutament necessàries, però són absolutament insuficients. El que importa no són utilitzar les tauletes, sinó el que jo seré capaç de fer amb les tauletes. Igual que vosaltres fèieu amb el llapis i el paper. O sigui, que jo hauré de ser capaç d'escriure i enviar un mail, de participar en un xat, de crear un document col·laboratiu a través del Google Drive, de fer un vídeo per a promocionar la meva empresa i pujar-lo al YouTube, de buscar la informació que necessite per a resoldre un problema, de gestionar la meva identitat per a que no sàpiguen que me n'anà de juerga el dia anterior, de buscar la informació per a fer un cartell o una infografia i resumir el que jo vull exposar als meus clients. El que és important no és utilitzar les tauletes, sinó el que jo seré capaç de fer. Ser competent en la vida digital vol dir ser capaç de fer totes aquestes coses. I això crec que ens haurem de plantejar, crec que haurem de fer tots un esforç, vosaltres com a pares i com a mares, nosaltres com a docents i vosaltres com a administració, que encara en Jaume ara sou administració, crec que haurem de fer tots un esforç per a que els nostres xiquets i les nostres xiquetes es puguen incorporar l'any 2020 o l'any 2025 al món laboral amb garanties d'èxit. I moltes gràcies i això ho he dit.